professora a la Universitat de Montpellier, a França, i avui en el curs d'Empúries parlaré sobre la carpologia, que és l'estudi de les granes i dels fruits arqueològics, i donarem com a exemple el cas d'Empúries, les restes que han estat trobades durant les excavacions, sobretot de Sant Martí i de la zona grega, i després també donaré com a exemple els resultats que hem obtingut en el jaciment de l'Àtara, al sud de França, que és un port que també de fundació